Hola, sigueu benvinguts una setmana més a l'espai de repàs del Solsona Informació. Aquesta setmana passada, el cap de setmana passat, es va celebrar a Solsona la cursa Passos de Gegant. 71 corredors hi van participar. Tenim un reportatge extens a la revista de tots els participants i com van a la festa, i tots eren de l'opinió de que la cursa va ser dura. Hi va haver moments durs a la cursa. Suposo que és el que s'esperava, però tots els corredors estaven superorgullosos d'haver acabat la cursa al final. Tenim una entrevista amb la Laura. La Laura Juárez és la presidenta dels artesans, de l'Associació d'Artesans de Solsona. Doncs parlem amb la Laura, que s'ha estrenat aquest any com a presidenta, a veure què ens explica. Aquest cap de setmana passat també a Sant Llorenç hi va haver la Fira d'Ous d'Euga. 277 quilos, l'ou d'Euga més gran que es va presentar a Sant Llorenç, del territori. Més cosetes. Aquesta setmana passada també es van presentar 27 equips de futbol que juguen al Club de Futbol Solsona i a l'Escola de Futbol Solsona Arrels. Aquesta setmana al Solsona us en publiquem una part. Trobareu a la part del mig, que us farà il·lusió, tots els equips, la meitat dels equips, perquè la setmana que ve publicarem l'altra meitat, en format pòster, que el pugueu despenjar, que el pugueu penjar a la vostra habitació, però hi ha tots els equipets de futbol i tots els que són protagonistes d'aquest esport de la comarca. Aneu a buscar la revista, us agradarà i podreu tastar la crema de moniato.